Els joguets també han passat per aquesta transformació digital i ara que estem a poques setmanes de l'inici de la temporada nadalenca, les botigues comencen ja a obrir el seu catàleg als més menuts. Així són les tendències per a enguany, així que prenguen nota. Els catàlegs de joguines comencen a caure les mans dels menuts de la casa. Això recorda que Nadal queda a prop i els patges prompte eixiran al carrer per recollir les cartes. El mes de desembre s'apropa i amb ell la gran il·lusió de tots els xiquets i xiquetes qui espera l'arribada del Pare Noel i els Reis Sos. Els més menuts de la casa ja poden anar a les botigues de joguines a deixar les seues cartes, que ja han començat la seva campanya nadalenca. Enguany, les joguines estrelles són les d'última tecnologia, com els drons o els ordinadors portàtils interactius, quedant enrere aquelles més tradicionals. Les botigues recomanen anar en temps per aconseguir el producte desitjat. Nosotros empezamos el 28 de octubre y tienen 3 meses para hacer la compra de Navidad. Hay uno que se va a agotar ya, que es un juego de arena, que es decorativo de los niños, que está muy demandado. Son precios más econòmics, trabajamos directamente con el productor. Els pares i mares ho tenen clar, el Pare Noel i els Reis Sos vindran carregats. Un par de regalos los papás, un par de regalos los abuelos, pero claro, siempre intentas economizar. Algún regalo estrella haces. Son 4, mínimo 300 o 400 euros, entre todos por lo menos. Sobre unos 50 euros por nene, porque claro, luego aparecen sobrinos, bebès, pequeñines. Els xiquets i xiquetes tindran que portar-se molt bé per rebre els regals demanats.